Comença Fem Muntanya, el programa de l'esport outdoor en català. Com esteu, Fem Muntanyeros i Fem Muntanyeres? Benvinguts al capítol 113 del Fem Muntanya, el podcast dels esports outdoor i en català. Moltíssimes gràcies a tots per haver-nos triat un dia més. Jo de vegades al·lucino amb la quantitat de podcasts que hi ha a la xarxa, que els números que anem fent setmana rere setmana són molt i molt bons. Gràcies a tots vosaltres. Comencem ara mateix un Fem Muntanya carregat de converses superinteressants i on parlarem amb un mite de les curses per muntanya amb més de 25 anys d'experiència i que a més fa l'assistència a un dels corredors més importants. I avui també reviurem l'aventura de la Cegama Aizkorri des del punt de vista d'un corredor popular. Val la pena com tothom diu o hi ha una mica de màrqueting? Doncs ho descobrirem avui al Fem Muntanya. Ja veieu que avui, i de fet, com sempre, el podcast serà molt interessant, així que espero que us quedeu amb nosaltres fins al final, ja sigui si ara mateix esteu entrenant i fent una bona tirada preparant els vostres propers objectius, ja sigui si esteu anant cap a la feina o si ja us hi trobeu o si esteu tranquil·lament a casa. Sigui com sigui, gaudiu d'aquest nou capítol. Per cert, ens agradaria molt saber què esteu fent mentre escolteu el Fem Muntanya. Ens ho podeu dir als comentaris a Spotify o a través de la comunitat a Telegram. Si avui és el primer dia que escolteu aquest podcast, és imprescindible que ens segueixis a la plataforma de podcasting que facis servir habitualment, ja sigui Spotify, Apple Podcast, iVoox, Amazon Music o qualsevol altra. A més, no us costa res donar un m'agrada, un like o 5 estrelles, ja que això ens ajuda molt a situar-nos una miqueta millor. També us demanem el vostre suport per poder mantenir el podcast obert i poder-vos oferir nous capítols cada 15 dies. De quina manera ens podeu ajudar? Doncs molt fàcil, fent-vos mecenes per tan sols €1,99 al mes a través de l'enllaç que teniu a les notes del capítol. Amb el vostre mecenatge doneu un valor incalculable al podcast i penseu que darrere de cada capítol hi ha un munt d'hores invertides que ens ho passem tots molt bé, però també hi ha unes despeses. A canvi, us intentem tornar la vostra confiança amb sortejos d'inscripcions, material i algunes converses exclusives, com per exemple la del Dani Hernández, que és entrenador de la Ragna de Bats, d'en Pere Aurell o en Tòfol Castanyer, per exemple. I el Dani ens va regalar una masterclass sobre com interpretar les dades dels nostres dispositius per poder millorar en els nostres entrenaments. Aquesta conversa ja fa unes quantes setmanes que només la poden escoltar els mecenes. En el moment de publicar aquest capítol 113 i gràcies a l'aplicació d'Open Trail Races, finalitzen els reptes del mes de maig del Fem Muntanya On Tour i que ens han dut fins a Ribes de Freser amb el Pujabaix al Taga i fins a Palamós per participar a qualsevol de les dues distàncies que us havíem proposat, la Mar i Muntanya o la mitja d'en Silva. En els propers dies publicarem el 7è capítol del Fem Muntanya On Tour on donarem tots els guanyadors, que ja us avanço que en seran uns quants, ja que teníem molts regals entre tots els que hi heu participat. Així que estigueu atents. En aquest 7è capítol us donarem tota la informació dels 2 reptes del mes de juny, però ja us podeu apuntar que un us durà fins a Sant Quirze de Besora i recorrereu algun dels camins i corrions del Trail del Bisaure i el segon repte el trobareu a Bagà, pati de la Trail Moixeró. Com sempre, tindreu premis que us detallarem en aquest 7è capítol del Fem Muntanya On Tour, però ja us podeu marcar aquestes localitzacions i anar buscant data per poder participar. Com més vegades feu qualsevol d'aquests 2 reptes, més probabilitats tindreu de guanyar alguns dels regals que us estem preparant. I, per cert, si sou organitzadors de proves i voleu incloure les vostres curses i els vostres recorreguts a l'aplicació d'Open Trail Races, el que heu de fer és enviar un correu electrònic a info@opentrailraces.com o a través del telèfon 696 961 904. Si us queden dubtes de qualsevol dels temes que parlem aquí al Fem Muntanya, si voleu formar part de la comunitat Fem Muntanyera, no us oblideu que tenim una gran comunitat a Telegram. Allà us esperem per compartir la passió dels esports outdoor. També ens trobareu a X i a Instagram, sempre com @femmuntanya. Teniu la nostra pàgina web, femmuntanya.cat. Allà trobareu tots els capítols publicats, tota la informació sobre els reptes
del Fem Muntanya on Tour i articles molt interessants, i per qualsevol dubte, consulta o aclariment teniu el nostre correu electrònic femmuntanya@femmuntanya.cat. Vinga, va, que ja ho tenim tot a punt, així que ens lliguem les sabatilles i sortim un cop més a Fem Muntanya! Hola, sóc la Núria Piques i envio una salutació molt gran i molt meravellosa a tota la gent de Fem Muntanya. Si dic Ramon Ferrer o Montracín, molts ja haureu sentit parlar d'ell, del nostre primer convidat, avui al Fem Muntanya. Si no sabeu qui és en Montracín, no marxeu i escolteu la conversa, que de ben segur que aprendrem coses ben interessants. Ramon Ferrer o Montracín, benvingut al Fem Muntanya. Hola, Xavi. Buenas tardes, y ya tenía ganas yo de hablar contigo, que todavía no nos conocíamos. Y perdona que te responda en castellano, porque como te tenga que... No voy a saber decir ni una palabra, perdona. No pateixi gens, és la gràcia de poder parlar el català i poder-nos entendre sense cap mena de problema. Estem gravant la conversa just després de que ha acabat la CEGAMA 2024. Sé que ja has estat present. Des d'on la vas viure aquest any, aquesta nova edició? Ostras, pues fíjate que a la CEGAMA Aizkorri estoy yendo prácticamente todos los años desde el 2007 y esta es la primera vez que he tenido que bajar un poco el pistón y entonces la he vivido en Santi Espíritu, porque nos suben en coche y nos bajan en coche, porque la rodilla mía ya dice que se queja mucho. Cada any des d'on la vivies, per això? Perquè has hagut de baixar el pistó, però des d'on la vivies normalment? La vivía algo más adentro, porque yo me subían también, bueno, los últimos años. Antes hacía más o menos lo mismo. Llegaba a Santi Espíritu, me subía a la Aizkorri, y de la Aizkorri, después de estar un buen rato, ver más o menos a las primeras chicas, seguía la carrera haciendo un par de recortes y terminaba en la meta. Eso sí, nunca podía ver la llegada de los primeros corredores, pero la vivía muy adentro, me salían igual 16 kilómetros y era otra manera de verla, un poco más participativa, digamos. Sí, des del 2007 no t'has perdut cap, que hi vas gairebé tots els anys. Aquesta edició 2024, no sé si alguna cosa que t'hagi sorprès, que hagi sigut diferent de les altres CEGAMAs que has vist, i sobretot també per aquesta 11a victòria del Kilian. Com ho veus? Com ho has viscut? A ver, en cuanto a cambios, la CEGAMA siempre ha sido una carrera que bloquea CEGAMA, que está súper masificada, que es que hay tanta gente que prácticamente no se cabe en el pueblo. Este año yo creo que eso se ha multiplicado, pero ya desde el viernes. El viernes prácticamente ya estaba CEGAMA llena, con el kilómetro vertical. Otros años pues no pasaba, yo creo que ni de lejos, y ya todo el fin de semana. Y el domingo eso fue una vorágine que nosotros no nos movemos de CEGAMA, el coche lo tenemos ahí, nos suben, nos bajan, bien, vale. Pero la gente que tenía que venir el mismo domingo, yo creo que había gente que venía hasta corriendo de Segura, que debe estar a 4 o 5 kilómetros, porque ya era imposible entrar en el pueblo, estaba todo bloqueado. En fin, esto ya casi se nos va de la mano. I has entès després de tants anys per què CEGAMA és CEGAMA? O perquè jo, per exemple, no hi he estat mai, no l'he viscut mai. Llavors, no sé si tu que hi has anat cada any, la frase típica, no?, que va fer famosa el Kilian, el CEGAMA és CEGAMA. Ho has entès, el per què és tan especial aquesta marató de muntanya? Bueno, a ver, yo pienso, además, habiendo estado tantos años, y además no me cuesta nada decirlo, que CEGAMA es la mejor carrera, bueno, vamos a decir, la mejor maratón de montaña del mundo. Porque, bueno, el recorrido no será el mejor y tendrá algunas otras cosas que a lo mejor no son lo mejor, pero el contexto y todo lo que significa CEGAMA sí que es el mejor. Y yo creo que hay una cosa que quizás sea la clave,
Es que Cegama tiene alma, tiene algo que sale todo esto de la tremenda afición que hay en el País Vasco, no a este deporte, sino a cualquier deporte que exija muchísimo sacrificio y muchísimo esfuerzo. Entonces, prácticamente desde el segundo año, Cegama masificaba bastante los diferentes puntos de paso y ahora ya vivir en Santi Spíritu esa carrera, no sé, yo no soy muy aficionado al ciclismo, pero es que es lo mismo que un puerto de primera categoría en el Tour de Francia, cuando está, que lo ves en televisión, totalmente abarrotado de gente, gritando todos como poseso al paso de los corredores. Tiene alma esta carrera. Vaja, que Cegama és una cursa que sí o sí, a tots els que ens agrada córrer per la muntanya, més d'hora que tard hi hem d'anar a participar, ¿no? Pues fíjate que a mí nunca me ha llamado la atención el participar, que participar quedando por delante es algo tremendo, que al corredor vamos, yo creo que deben estar varios días en una nube. La llegada, el paso por todos estos puntos, por Orzaute, por Santi Spíritu, por el Aizcorri, la entrada en meta, esto no lo olvidan en la vida. Pero verlo es alucinante. Entonces yo, para participar y hacer 7 horas y media, prefiero verla. Y por eso la he visto siempre. Escolta, Ramon, o no sé, o Montracín, com prefereixes que t'anomeni? Ramon o Montracín? Perquè tothom et coneix com a Montracín. Lo que te venga a la cabeza. Parlem de Montracín. D'on ve aquest àlies, aquest nom Montracín? Perquè tothom et coneix així i no com a Ramon Ferrer. A ver, Montracín viene de una chorrada, viene de un usuario que me tuve que poner igual quizás en el... ¿Tú te acuerdas del foro del atleta? Hace muchísimos años, que era tan famoso y era de lo más popular que había en internet en el tema de carreras por montaña. Y como usuario me puse Montracín. ¿Qué significa Montracín? Pues es muy fácil. Es Ramón al revés y sin es el pueblo más bonito del mundo, es el mío, aunque no lo conozca nadie. Yo sí que lo conozco, he estado varias veces porque hemos estado con la familia bastantes años en la Val de Chistau, allá a Chistén, a Gistaín, y es un pueblo pequeñito, apartado de todo y que hay muy poco turismo y que es auténtico, ¿eh? ¡Voilá! Pues tenemos que quedar por ahí. Bueno, pues cuando vayamos con la familia a Gistaín te aviso y, oye, nos vamos a dar una vuelta por ahí porque tenéis unos parajes espectaculares, ¿eh? Totalmente, y es uno de los valles del Pirineo quizás más perdido, tampoco es tan inaccesible. No. Porque Benasque yo creo que es más inaccesible. Pero como ni tiene estaciones de esquí, ni se ha promocionado tanto, tiene muchísimo menos hospedaje, etcétera, etcétera, aunque tiene el paso a Francia por el túnel de San Lari, el túnel que llega hasta San Lari desde Bielsa, que le da también una apertura internacional tremenda. Pero no lo conoce nadie. Para hacer excursiones ahí por las bordas de Vía 2 es espectacular. Y aparte, no sé si tienes contadas las veces que has subido andando desde abajo, desde San Juan de Plan, has subido a la Bassa de la Mora o a Libón de Plan. Subí desde Plan, que hace bastantes años se hizo 1 kilómetro vertical. Lo que pasa es que son carreras muy modestas, esta lo era, te lo organizaban entre 4 en un pueblo muy chiquitajo y se cansan 3 o se cansan 2 y se deja de hacer. 1 kilómetro vertical muy bonito. Y desde Saravillo por el GR, pues es otra maravilla el Libón de Plan. Es espectacular. Tiene de bueno que es muy accesible y tiene de malo que es muy accesible. Sí, ahora puedes ir con el coche desde Saravillo, pero la gente que vaya hasta Chistén tiene que subir desde Plan andando, que en un par de horitas se sube. Ahora es una rampa durilla, pero es que es preciosa la subida. Sí, salía 1 kilómetro vertical muy bonito, ¿eh? ¿Tienes contadas las veces que has subido o no? No, pero... entre 10 y 20, tampoco te creas que más. Oye, Montracín, ¿a qué te dedicas profesionalment? Hombre, Xavi, soy un jubilado de pro.
Hombre, bueno, però és que escrius uns articles espectaculars, fots fotos brutals, i llavors dic, t'has de dedicar a alguna cosa relacionada al periodisme. Sí, no, pues nada, totalmente aficionado. Yo era funcionario administrativo ahí en varios ministerios, he estado, y si quieres luego te digo dónde, y... Sí, yo creo que siempre he escrito algo, tampoco mucho, y yo no era muy hábil en el colegio. Y en cambio me sentaba con un tío que era un fenómeno. Y un día nos separó el señor profesor, la maestra o el maestro, porque pensaba que yo me copiaba del amigo. Y ese día era comentario de un texto literario, saqué un sobresaliente. Se quedó sorprendido. Dice, anda, pues no es tan tonto. Es que siempre me ha gustado algo escribir, aunque yo no creo que lo haga muy bien, però bueno, hacemos lo que podemos. Bueno, jo crec que la gent no opina el mateix, perquè la veritat és que ets un bloc de referència corriendo por la sierra. La gent ha d'entrar perquè hi fas autèntiques cròniques de curses. Ara ja has penjat la crònica de Cegama d'aquest any 2024 i a cursa on vas, cursa que fas una crònica amb fotografies i a més, que fas moltes fotografies, no sé què fas amb elles. Pues las tengo todas archivadas en dos discos. Evidentemente en cada carrera que voy las publico y se pueden descargar de forma gratuita por todo el que la quiera. Muchas veces me piden la foto, oye, esa foto, ¿me has hecho alguna foto? Mándamela. Digo, joder, si le tengo que mandar fotos a 500 ya no doy. Digo, descárgatelas, entra en el blog, cógelas, es muy fácil. Eso es lo que hago, regalarlas. Que no sé si al final a muchos profesionales les gusta eso, de que ellos están buscando la vida, trabajando de esto, y hay uno por ahí que las regala. Pero yo digo, bueno, yo empecé cuando no había ni un puñetero fotógrafo profesional, y además la calidad de mis fotografías se quedan en los tobillos de la calidad de tantos y tantos fotógrafos profesionales buenísimos que hay ahora. Quants anys fa que fas fotografies, que estàs per les muntanyes, per les curses, fotografiant no només corredors, sinó també paisatges, intentant immortalitzar cada cursa a la qual estàs present? Hombre, lo de la fotografía siempre me ha gustado, Yo ya con 13 o 14 años tenía una Kodak Instamatic 125 y gracias a eso tengo un montón de álbumes en papel, pues prácticamente desde que era muy pequeño. En las carreras por montaña, las primeras fotos que hice en una carrera no las hice yo, la corrí, y fue en el 2005, y le dejé la cámara de fotos, que era una cámara chiquitina, al hijo de un amigo mío. El chaval este ya tiene más de 30 años y es arquitecto, pero entonces era un chaval de 14 años o por ahí. Y hizo varias fotos en meta. Me hizo una a mí, pero le hizo a los que llegaron primero. Y fíjate tú que el quinto, Kilian Jornet, que tenía, pues no sé si 17 o 18 años. Y fue la cursa de la Molina 2005. Ahí debieron salir las primeras. Pero espera, que aún tengo una antes. En el 99... unos amigos míos corrían la maratón Extreme de la Neto. Y dije, pues os voy a ir a ver. Y nos fuimos con unos amigos a dormir a la cima. Al final no llegamos y nos quedamos en el Collado de Coronas. Por la mañana subimos y la primera foto que hice nunca a un corredor de montaña fue ni más ni menos, y además es muy bonita, es en papel, claro, y fue en el 99 a Quico Soler llegando a la cima de la Neto. Un poquito antes. Aquesta imatge ha de ser... Bueno, l'has de tenir gairebé com no? Emmarcada, perquè a tot un Quico Soler pujant a dalt de la Neto ha de ser espectacular, Sí, además la foto es muy bonita, porque fíjate, ahí la luz era muy buena, era todo nieve, roca, i Quico Soler ahí, Quico Soler era un mito en esos tiempos. Ara parlaves de l'any 99, parlaves de l'any 2005, les teves primeres fotografies, m'imagino que sobre aquests anys comença doncs, la teva aventura amb la càmera de fotos, tot i que sempre l'has tingut a sobre, sempre l'has portat a sobre. Quan comença la teva aventura, no sé
sé si has participat a moltes curses i comences aquest lligam, aquest amor de Montracín amb les curses per la muntanya de tot tipus, ja siguin doncs, més alpines, curses més ràpides, sobretot per la comunitat d'Aragó, que és d'on ets tu. Sí, bueno, pues eso, las primeras en el 2005, aunque ya llevaba varios años saliendo a correr los sábados por aquí por Huesca, por la sierra, porque un amigo mío pues corría, pero yo no me atreví, yo veía esto de la montaña, sí, andar sí, pero correr, digo, estos son todos supermanes. Y la primera carrera que corrí fue la cursa de Pauls y la segunda fue la de La Molina. Y a partir de ahí ya vi que tampoco era pues tan exigente, que si estás en forma, si dominas el medio, si sabes un poco moverte por arriba, pues ni sufría mucho vamos, que disfrutaba 1000 veces más de lo que sufría. Y ya empecé a hacer la Copa de España, FEDME y bueno, diferentes carreras en Aragón y en Cataluña sobre todo. Actualment, quan vas a una cursa, vas perquè vols? Tries tu les curses totalment perquè t'agraden més, perquè tenen algun component especial? O les curses et truquen perquè hi vagis, perquè puguis fer una crònica, perquè puguis utilitzar les teves xarxes socials i ensenyar una cursa al món? Pues hay de todo, pero en general voy a donde me apetece o a donde van amigos míos o, por ejemplo, no sé, si Luis Alberto dice de ir a una carrera, pues yo le acompaño evidentemente, o amigos que no son Luis Alberto, amigos normales y corrientes en este mundillo. Y me voy con ellos y pasamos un fin de semana genial y ya está. Pero sí que es verdad que de muchas carreras me piden que vayan y muchos pues también me invitan, me pagan el alojamiento simplemente y poco más. Entonces, pero me tiene que motivar esa carrera, me tiene que llamar por alguna cosa, no sé, porque la zona no la conozco y me gustaría conocerla, esa carrera, pues por 1000 circunstancias. Pero en general voy a las carreras que me motivan y voy por libre, a la mayoría. I quantes hores arribes a estar per la muntanya mentre es disputa una cursa? És a dir, a vegades pots estar més hores a la muntanya tu que un participant, perquè t'agrada, clar, ets un amant de la muntanya, llavors si pots fer una bona ruta caminant i vas fent un seguiment i vas buscant desvios per poder anar a diferents punts caminant, ho fas tot així, no? Et desplaces sempre caminant d'un punt a un altre i estàs tot un dia per la muntanya. Sí, hasta ahora sí, hasta ahora lo que más me motivaba era, aparte de ver la carrera, de hacer fotos, todo eso, pues yo también meterme una buena pechugada en el cuerpo todo el día, desde las 6, 7 de la mañana hasta las 8, las 10 de la noche, pues en muchas carreras, en el Gran Trail de l'Aneto Poset, me acuerdo en Vals d'Aneu que fui, me dejaron arriba de Spot creo que era, y llegué hasta cerca de Meta, que era, no me acuerdo cómo se llama este pueblo, Isil o algo así, y vaya pechugada también. Bueno, me gustaba mucho hacer la parte más bonita o más alpina del recorrido, porque a mí lo que más me gusta es la alta montaña. I de 52 caps de setmana que té un any, quants estàs fora de casa? És a dir, clar, és a dir, no sé si els caps de setmana t'agrada estar a casa o aprofites tots els caps de setmana per aprofitar, marxar i el que dius tu, estar amb els amics i anar a veure doncs, territori i anar a gaudir de curses. A ver, la gran mayoría sí que salgo. Ostras, el cuerpo me pide un poco de para allá, hombre, y me gusta quedarme en casa y hacer una ruta yo por el monte con amigos o salir en bicicleta o cualquier otra cosa, pero desconectar un poco. Pero ahora llevo un montón de semanas que está el calendario tan a tope. Conozco tantas carreras y me gustan tantas carreras que tengo que ir. I no només fas fotografia, perquè de vegades també fas l'assistència a corredors com el Luis Alberto Hernando. No sé si hi ha més corredors als quals els hi fas una assistència o només, diguéssim, el Luis Alberto té l'exclusivitat de que tu li fas l'assistència.
No, hace muchos años no había Luis Alberto aquí todavía en la élite, pero tenía otros amigos que también empezaron a hacer ultras y he estado en el Gran Raid de los Pirineos pues habituallando a algún amigo, asistiéndole, ayudándole, recogiendo algún cadáver que caía a mitad de camino. En la UTMB también hemos habituallado en diferentes sitios, pero amigos normales y corrientes, pues que si el que gana hace 20 horas, pues te hacía 35 o 40. Y sí, también. Lo que pasa que con Luis Alberto, pues ya tenemos una relación de hace años y como él sí que necesita, no como los otros lo necesitan psicológicamente más que físicamente, que les habitualles. Porque un corredor que llega que va a correr 30 horas, cada vez que llega a un punto, a un habituallamiento, que tiene amigos, pues todo eso le da mucho ánimo, le reconforta, le da fuerzas, porque claro, se flojea mucho mentalmente en todas estas carreras, y un apoyo más que físico, psicológico, el ver a los amigos, que los amigos te animen, pues está muy bien para ellos. Pero lo de Luis Alberto era diferente porque sí que empezamos a hacer unos habituallamientos que muchos ya hasta lo criticaban y se reían. Esto es Fórmula 1. O sea, me acuerdo que una vez salió una fotografía que una del equipo, Mónica, le ponía una pastilla en la boca. Y eso fue pues simplemente una anécdota, porque le iba a dar una pastilla de sal, Luis tenía las manos ocupadas y a Mónica no se le ocurre otra cosa que ponérsela en la boca, pero casi se sacaba de contexto. Pero era muy bueno lo de los habituallamientos rápidos, porque obligabas al contrario o a habituallar mal o a que saliera también muy rápido, o a perder 1 minuto o 2 en el habituallamiento mientras el otro se te iba y luego lo tenía que cazar. Entonces hacíamos unos habituallamientos muy rápidos y estudiados, i además nos gustava mucho, eren muy bonitos. Amb el Luis Alberto vam parlar en el capítol 110, ara fa poques setmanes. La veritat és que és un plaer poder parlar, o va ser un plaer poder parlar amb el Luis Alberto, sobretot de la sèrie Crime, però bueno, vam parlar evidentment de curses, perquè és inevitable. Ara mateix, quants anys fa que li fas l'assistència amb el Luis Alberto i com vas començar a tenir aquesta relació, diguem-li, professional, és a dir, molt més enllà de l'amistat, per poder-lo ajudar a guanyar tantes curses? A ver, yo en ningún momento lo llamaría profesional. La asistencia siempre que sea era otra cosa de las que se han leído alguna crítica. La asistencia era por parte de amigos a un amigo, porque todos éramos amigos y claro, decíamos que no, que esto no es el equipo que asiste, estos son amigos que asiste. ¿Qué pasa? ¿Que no tenéis amigos que os ayuden en una carrera? Y era eso. ¿Cuándo empezó? Pues yo a Luis lo conocí en el 2010, en el 2011-2012 estuvo corriendo con la selección aragonesa y yo estaba como de técnico, de ayudante del seleccionador, íbamos pues a toda la Copa, campeonatos de España, etcétera, y ya empezamos a tener bastante relación. Y ya cuando fichó por Grifón, que fue la primera marca, creo que estuvo, ya empezó a volar por libre. Y bueno, ya seguimos nosotros acompañándole a las carreras. Y claro, de acompañar a habituallar era el paso lògico, claro. Parlem un moment de com es prepara una assistència en carrera. És a dir, vosaltres us reuniu el dia abans, 2 dies abans? Com és aquesta reunió i de què es parla? Perquè al final, tots els que hem corregut en algun moment alguna ultra de 10, 12, 15, 20 hores, jo m'estresso només pensant en tot el que jo necessito. I si li hagués d'explicar tot fil per randa a una persona, tot el que necessito en cada avituallament, jo crec que li explotaria el cap. És a dir, com són aquestes reunions perquè a Luis Alberto no li falti res en cada punt d'assistència, què us explica, què us demana, i vosaltres no sé si prepareu, entreneu per poder ser efectius i que l'assistència sigui ràpida. Pues creo que soy el menos indicado para que le preguntes eso, porque las asistencias que hemos preparado con Luis Alberto son quizás las más ridículas del mundo. Quizás en la primera carrera que fuimos así, que necesitaba una asistencia fuerte, fue la Transvulcania del 2013.
y que tuvo ahí una lucha tremenda en su primera ultra con Kilian. Llegó como 2 o 3 minutos antes Luis arriba al Roque de los Muchachos, pero en la bajada y bueno, quedaron primero y segundo. Ese día la carrera salía a las 6 de la mañana. Nosotros estábamos en un apartamento, en un complejo que había por allá, y a las 11 de la noche nos ponemos a preparar el avituallamiento, pues como se debería hacer normalmente. Lo que pasa que esto habría que hacerlo pues por la tarde, por la mañana tranquilamente y por la noche. Luis, estudiamos todos los puntos, cuánto le va a costar a él, cuánto nos va a costar a nosotros, desnivel, distancia, tiempos, y Luis pues pone en una bolsa todo lo que va a necesitar en cada avituallamiento: geles, barritas, comida sólida, dependiendo de las horas de carrera, sales, etcétera, etcétera, etcétera. Y entonces lo repartimos a quien va a estar en cada avituallamiento. Un cop ha començat la carrera, esteu en contacte amb el Luis Alberto per si hi ha alguna última hora, alguna història que necessiti trobar-se en el moment que ell arribi al punt de control? Pues sí, a veces sí que en algún punto, porque hemos ido a muchísimas carreras con muchísima gente. Muchísima gente quiere colaborar y quiere estar en el equipo, y al final tiene muchos amigos por todos los lados o conocidos por lo que sea, y todos quieren colaborar en el tema de avituallamientos. Entonces sí, se puede utilizar gente, ponerla a 2 kilómetros del avituallamiento para preguntarle qué necesita y echar un golpe de teléfono rápido o cosas. Y si no, pues del avituallamiento anterior él ya dice, oye, para el siguiente, y cosas así, pero más allá de eso no. Hi ha molts nervis en el moment que arriba Luis Alberto en un avituallament i l'heu de treure la motxilla, posar menjar, posar bidons. És a dir, hi ha no sé quina sensació et passa pel cos, si t'estresses. Com són aquells, no sé, des de 30 segons a 2 minuts amb les ultras més llargues? Hombre, las carreras muy disputadas tienen mucho estrés, porque es que lo tienes que hacer muy rápido, no equivocarte en nada y hacerlo rápido, y algo de estrés tienen, algo bastante. Luego depende, si la carrera va muy bien y muy tranquila, pues ya es muchísimo más tranquila, pero en las disputadas sí que tiene estrés, sí. T'emociones quan les coses van bé i t'arribes a, no sé, a plorar quan les coses no va tan bé, quan perd una primera posició que tenia guanyada? És a dir, ho vius tan intensament com el Luis Alberto? Pues mira, hay una anécdota que solo de pensarla ahora es que casi me saltan las lágrimas, y siempre, no la he contado muchas veces, pero alguna vez hablándolo, y siempre es que me salen las lágrimas. Que fue, yo creo que era se había retirado ya 2 veces en la UTMB por diferentes problemas. Era la 4ª vez creo que participaba, o era la 3ª, y vamos en Courmayeur a eso de la 1 de la noche, pues esperando que bajaran ya de cruzar la parte francesa a la parte italiana, y me llamó por teléfono y me dijo que lo fuéramos a buscar, que se había torcido el tobillo. Mira, me dio tal bajón cuando lo conté que me tuve que ir a un rincón, y es que me saltaban las lágrimas, y casi ahora también. Ese ha sido un bajón, pero tremendo, porque yo creo que era la 3ª vez ya que le pasaba. Y fue, no sé, había un vídeo por ahí que era entrando en un avituallamiento, se hizo un esguince que cayó redondo, y luego se le puso el pie como un Cristo, y entonces nosotros, en lugar de avituallarlo en Courmayeur, tuvimos que coger el coche, subir a un lago por ahí, atarlo, meternos en el coche y ala, adiós muy buenas, irnos a Courmayeur, i s'acabó la UTMB. Parlem una miqueta de l'evolució de les curses, com tu ho veus. No sé si tens comptabilitzades la quantitat de curses en les quals ja has estat, que ja has estat present, i des de l'any 99. ¿Las tens totes controlades o no? Hombre, lo que tengo controlado es el tema de fotografías, porque
al archivar todas las fotografías, los archivos es por años y dentro de años en las carreras, pues por cada carrera. Entonces, si contabilizas que hay 30, 35, 40 carreras cada año, sería fácil de sacar el número. Pues no sé, ¿qué son? Desde el 2005, pues sí. Ya casi son 20 años. Pues l'any vinent faràs 20 anys. Oye, pues habrá que celebrarlo, igual hacemos una página especial. Home, una recopilació, Ramon, de les millors fotografies d'aquests 20 anys, podria ser bé, o poder fer una exposició, no? O poder imprimir les millors fotografies d'aquests 20 anys, emmarcar-les i que tothom les pogués veure i que sigui alguna cosa itinerant, ja no només per internet, sinó també veure-les en persona. Sempre una fotografia guanya molt més. Ya, pero es que yo pienso que hago las fotografías tan malas que a quién le va a interesar. A ver, la fotografía, aunque sea mala, pues hombre, siempre le hace ilusión. Pero, hombre, algo podríamos sacar, entre tantas. Home, això segur. Vull dir, amb la quantitat de fotografies que tens, fer una recopilació de les millors 50 fotografies, segur que en tens 50 i 100 que valen molt i molt la pena. Escolta, Montracín, en tots aquests anys han canviat molt les curses i la manera d'organitzar-les. És a dir, no sé si abans eren més d'estar per casa i ara intenten ser més professionals i moltes curses han perdut, no sé, alguna part de la màgia de les curses per muntanya. Pues, hombre, hay de todo, pero sigue habiendo carreras muy sencillas, muy de pueblo, muy familiares. Mira, el fin de semana pasado estuve en una carrera que se organiza en un pueblo que no ha oído hablar de ese pueblo ni el tato, que ya se ha hecho 4 o 5 ediciones y este año la han recuperado y es un recorrido pero realmente brutal, montañero precioso, a los pies de Monte Perdido, y había 22 corredores. Pero la organización, fenomenal, pero claro, como eran 2 o 3 tíos los que lo organizaban, eso, pues aún es más modesto de la mayoría de carreras que yo vivía en el 2005, 2006, 2007. Pero sí que es verdad que ha crecido mucho esto, organizaciones mucho más profesionales, muchas, sigue habiendo muchísimos clubs de montaña que organizan su carrera tal como se organizaba hace 20 años. En Huesca tenemos la gran mayoría, si quitas el Gran Trail de la Neto Posé, las grandes ultras que han nacido en los últimos años, el resto de las carreras y siguen teniendo los mismos participantes y el mismo ambiente. A nivel global, hombre, a nivel global han aparecido los grandes circuitos, ha aparecido un montón de medios de comunicación, han aparecido podcasts, han aparecido programas de radio, se televisan ahora, el streaming ayer de Cegama es brutal y en ese aspecto sí que ha evolucionado mucho. Pero el que quiere romanticismo, las carreras como antes, carreras modestas, carreras bonitas, sigue teniendo pero muchas. No sé, la cursa que deies, les graderes de la Valle de Bió, no? Em sembla que és la que et refereixes, és la després de... Uno que la conoce, correcto. No, és que té truc, estic a dins el teu blog, Corriendo por la Sierra. Aquí és una forma fàcil de poder fer un seguiment de totes les curses a les que vas, Escolta, Montracín, no sé com veus aquest monopoli d'UTMB, si estàs a favor, si creus que fa bé, creus que no fa bé aquest esport. Yo no soy fan del UTMB, aunque te voy a confesar que ir a Chamonix a UTMB es un verdadero flipe. El ambiente que hay ahí es tremendo. El monopolio, el montaje que ha hecho, pues con un circuito de 40 carreras, todas sus condiciones, etcétera, pues tampoco soy muy fan, pero al final es el corredor el que elige y el corredor sí que va, porque ellos abusan de la necesidad que tiene el corredor o de que el corredor quiera ir a Chamonix. Entonces ellos son los que ponen las condiciones. Si en esas condiciones montan un imperio entre comillas, porque al final este mundo es muy pequeño, a pesar de que muchos nos creamos de que esto es la leche.
comparado con otros deportes, pues esto es totalmente minoritario. Pero si ellos montan un imperio, es el corredor el que elige pasar por el aro o no pasar. Y ya te digo yo que ofertas tiene para dar y vender. Que quieren ir a cualquier Bay UTMB, la plaza, el Rolling Stone, el esto, el otro, pues ¿qué se le va a hacer? Así es el deporte. Tothom és lliure de poder triar on vol córrer. Tinc un missatge d'un amic teu que coneixes molt bé. A veure quina pregunta ens ha deixat al WhatsApp i a veure què li pots contestar. Suposo que per la veu no té pèrdua, entendràs perfectament de qui estem parlant. La meva pregunta al Ramon seria si podrien anar lligades o enllaçades les competicions de l'atletisme que ara estan tan de moda a nivell de trail i la prova trail per naturalesa que sempre s'han fet a través de la muntanya, els cursos de muntanya, si poguessin anar de les mans. Si no poden anar de les mans, com veu o si veu viable de que els atletes al final prenguin una decisió d'anar en una direcció o l'altra. I després, una altra prova o una altra pregunta, qüestió, seria si veu que les proves com les nostres, les proves que en principi tenen un preu simbòlic, tenen gaire futur o no en el món com està ara desenvolupat de tantes proves al cap de setmana, això, si tenen futur. Gràcies. Vinga, esperem que doni la seva veu i que ens pugui aportar alguna d'informació. Salut! Bueno, suposo que sabràs qui és, no? El Marc Fernández, que també vam parlar amb ell ara fa poques setmanes aquí al Fem Muntanya, ens deixava aquestes dues preguntes per tu, Monracín. Marc Fernández es un puñetero fenómeno, es casi un visionario que ha creado pues eso, un montón de pruebas muy diferentes, aunque traiga las ideas de Estados Unidos, pues la Bandit, las Backyard, etcétera. Bueno, la Backyard ya había llegado a España, pero él le ha dado un empujón muy gordo. Él y bueno, el fiera de Oriol Antolí también ha tirado mucho de este carro. Es un poco capullín preguntándome eso, pero al final van a ser los corredores los que elijan. Yo nací y crecí con la FEDME, porque yo vengo de la montaña, siempre he sido de la FEDME. A mí el atletismo me encanta verlo en la tele. ¿Pueden convivir? No van a convivir nunca, porque son dos federaciones diferentes que nada tiene que ver una con la otra. Y vamos, sería un milagro que se dieran la mano y que tiraran juntas. El problema en España fue el Consejo Superior de Deporte, que le dio las competencias oficialmente a la FEDME, yo creo que fue en el 2002 o algo así, y las mismas competencias con otro nombre, Trail Running, se las dio a la Federación de Atletismo en el 2015, cuando evidentemente eso es ilegal. Entonces, ahora tiran de jueces y bueno, ahí estamos, y yo creo que seguirán conviviendo de alguna manera, se llamarán de forma diferente, pero seguirá siendo lo mismo. Porque en teoría, pues hombre, debería haber alguna diferenciación en qué es una carrera por montaña, de verdad, de montaña, y qué es trail running. Pero es que el trail running le da igual que sea la carrera al lado de la playa que suban a la Neto. Pero vamos, siempre en competiciones oficiales van a tender a hacerlas mucho más suaves y mucho más asequibles, porque yo creo que en el fondo, y la Federación de Atletismo busca que entre muchísima gente que venga del atletismo y que grandes figuras que a lo mejor no tienen posibilidad de ser unos fenómenos en el atletismo, pues que tengan un campo muy abierto en eso que llaman trail running. Y por eso en general las carreras son más asequibles, digamos, técnicamente, pero y en plan de dureza.
pero al final se van mezclando, porque claro, que la Canfranc, que de cara al Mundial la van a hacer mucho más suave que lo que es la Canfranc. Los recorridos son mucho más suaves o menos dificultosos. Pues está totalmente mezclado y es el mismo deporte. Y no van a poder convivir juntos pues nunca, y seguirán. Y bueno, mira, el caso es que los corredores apoyen a una u otra. A nivel de bolsillo, de potencia, pues sí, parece que es muchísimo más potente la Federación de Atletismo, y los mundiales que están organizando pues les tiran muchísimo más a los élites, pero al final los élites no van a conseguir nada de aquí. Simplemente el que hace podium mundial tendrá una beca, que está muy bien, pero mientras no sea olímpico, que eso ya es otro melón que también tiene que desgranarse aparte, pues no, las becas son para los podiums mundiales, eso no es nada fácil, y cada vez lo será menos. Entonces no van a conseguir mucho ni en uno ni en el otro, y los grandes corredores siguen viviendo de este deporte gracias a les marques comercials. Això t'anava a preguntar, és a dir, més que a vegades el circuit, o sigui, més que les federacions, que cada any hi ha tot està doblat de campions d'Espanya, a les copes d'Espanya, etc. Al final, el que està funcionant cada vegada millor, cada any millor, són els circuits privats, digue-li Golden Trail Series, ja sigui les nacionals o les internacionals, el circuit Spartan, els UTMB, etc. Sí, no, ahora por dinero en premios y dan ayudas para ir a todas las carreras a los grandes corredores, y bueno, y además lo venden muchísimo mejor. Ahora, por ejemplo, si hablamos de la Federación de Atletismo, claro, la FEDME lo hace muy mal, y todos los corredores criticamos a la FEDME por lo mal que lo hacen, pero es que la Federación de Atletismo lo hace igual o peor, porque, por ejemplo, ahora tienen un campeonato de Europa en Annecy. Yo no sé si es la semana que viene o dentro de 2 semanas, porque sigo siendo muy romántico, como he dicho al principio, y yo me he criado en las faldas de la FEDME y soy de FEDME, aunque lo hagan muy mal, porque es que lo tienes que apoyar, o si no lo apoyamos nos morimos y lo dejamos, y no, hay que apoyarle porque algún día a lo mejor cambia. Bueno, hay un campeonato de Europa en 6, 8 o 10 días, no lo sé, en Annecy, vale. De los que van a ese campeonato sin haber puesto criterios claros, llevan, pues sí, al campeón de aquí, al campeón de la Copa, los mejores resultados de Peñagolosa, unos criterios un poco así. Y las listas las publican 2 semanas antes del campeonato, por un lado. Por otro lado, tú has visto en en alguna revista del sector algún post, algo que haya mandado la Federación de Atletismo para hacerle publicidad, a 10 días o a 6 días del campeonato. 0. Sí. Pues entonces es normal que los campeonatos, los proyectos privados, las Golden, la ISF, que ha apostado muy bien estos últimos años, pues tengan muchísima más visibilidad y seguimiento de los grandes corredores. Bueno, sí, m'he quedat ja sense temps de poder xerrar més estona amb tu, així que el que farem és, d'aquí poques setmanes, és tornar a parlar amb tu, i els temes que se m'han quedat en el tinter, i podem parlar més extensament d'altres temes, com els Jocs Olímpics, parlar, si vols, una mica més extensament, si vols, de federacions, i de la pregunta que t'ha deixat, una de les preguntes que t'ha deixat el Marc, sobre si veus viable o futur a les proves petites amb un cost d'inscripció gairebé simbòlic, com les que organitza ell, tenen futur o no. Doncs això, si de cas, ens citem d'aquí pocs dies, en parlem, i que tots els mecenes del Fem Muntanya ho puguin escoltar tranquil·lament. Et sembla bé o no? Vale, me he quedado con las ganas de responder, lo dejamos pendiente. Ho deixem pendent i en parlem d'aquí ben poc al Fem Muntanya, i que ho puguin escoltar tots els mecenes que donen suport al podcast. Cuida't molt, moltíssimes gràcies. Una forta abraçada. Venga, un abrazo enorme y de verdad encantado de haber podido charlar un rato contigo.
Convido tothom a fer-se subscriptors perquè al final per €1,99 dona l'oportunitat d'arribar a llocs com aquests, dorsals, premis que feu i escoltar-vos a vosaltres. De seguida saludo el Vane Mandroge i viatgem fins al poble de Segama, però permeteu-me que us expliqui alguns avantatges només per ser oients del Fem Muntanya. Hi ha algunes marques que us ajuden amb grans descomptes i de pas ens donen un cop de mà amb petites comissions per cada venda, així que tant vosaltres com nosaltres sortirem guanyant. Els primers amics que ens volen ajudar és Flying Burrito, que fa molt de temps que hi són i que ben aviat trauran nous models de camises tècniques. Seran molt i molt xules. Cada vegada em veig més a les curses i la veritat és que són una autèntica passada perquè són molt còmodes, ens eviten els fregaments al coll quan portem motxilla i a més podem regular la temperatura corporal amb la seva cremallera de gran qualitat. Doncs molta atenció perquè a partir d'ara podeu tenir-ne una amb un descompte de €7 per cada camisa si feu servir el codi FEMMUNTANYA al seu web flyingburrito.eu. Més amics que ens donen un cop de mà són els de Six Pro. Amb aquestes cremes ja us podeu oblidar de les butllofes als peus o dels fregaments a qualsevol part del cos. Si entreu al seu web i feu servir el codi FEMMUNTANYA tindreu un 15% de descompte per cada compra. I per acabar també trobem els rellotges i accessoris de la casa americana Coros. Són espectaculars i a un preu increïble. Si compreu qualsevol rellotge o qualsevol accessori a través de l'enllaç, això és important, a través de l'enllaç que teniu a les notes del capítol i feu servir el codi FMCoros, tindreu un bon avantatge en la vostra compra. Moltíssimes gràcies a tots els que feu servir aquests codis i confieu en aquestes marques. Seguim perquè ja podem viatjar fins a Segama. Fem muntanya, l'esport outdoor en català. Durant aquestes darreres setmanes i sobretot durant aquests darrers dies haureu escoltat desenes d'entrevistes amb corredors d'èlit que han participat a aquesta edició del 2024 a Segama. Nosaltres volem saber com es viu des de dins i sobretot des dels ulls d'un corredor popular. Per això podem saludar en Vane Mandroge, un fem muntanyero que ja s'ha passat per aquí pel podcast i que ha tingut la gran sort de poder participar-hi. Varen, ben tornat al Fem Muntanya. Bona tarda, Xavi, bona tarda. Com estàs? Home, jo bé, tu suposo que encara en un núvol, no?, després de poder participar en aquesta edició de la Segama Izcorri. Sí, molt. I sí, encara, molt content d'haver pogut participar, d'haver pogut, diguéssim, estar amb els millors corredors del món. I realment com una persona aficionada a aquest esport, practicant ja fa molts anys, però tampoc hi havia estat mai un evidentment, diguéssim, tan mediàtic i amb tant públic, perquè això és el que és Segama. Ara parlem del públic. Varen, tu que ets un bou, o un senglar, suposo que aquesta marató de muntanya, diguéssim que pocs dies després ja tens les cames recuperades, no? Sí, de fet és que, com quasi cada dia corro i m'agrada fer de muntanya, diguéssim, de fet el dia següent ja estava corrents un altre cop amb un grup d'invidents, no? També faig com de guia per invidents i tampoc no vull deixar aquests nois sense guia, per tant el dilluns a la nit, diguéssim, a la tarda-nit ja estava corrents amb ells un altre cop. Tranquil, perquè hi havia altres també havien fet coses durant el cap de setmana, per tant anàvem recuperant en aquest sentit, però sí, vaig tornar a córrer un altre cop el dilluns a la tarda, de tarda-nit. En quant de temps vas trigar per fer els 42 quilòmetres de la Segama Izcorri? Mira, jo vaig trigar 6 hores i 11 minuts. I aquest també era una mica el temps que jo també conec d'altres maratons que havia fet durant els últims, que ja quasi són 20 anys que corro una mica més o menys seriós i també participo de tant en curses, i realment és que el que m'agrada molt són els maratons de muntanya, saps? Per exemple, he fet com 6 o 7 vegades la marató de Montseny, també els de Berga, no? També els de Neu i a Font-romeu, diferents maratons.
i sempre més o menys al voltant de 6 hores, que és el meu temps. És el que puc fer sense fer-me mal i realment és que també sé no puc fer més ràpid. No? Vull dir, és el que tenia previst, mai saps què passarà en el camí o durant el camí, perquè pots tenir una lesió, pots tenir un mal dia que realment és que ja no tens, no sé, energia, però, home, jo també et dic, amb un dia com a Sagama, a més amb uns entrenos que havies estat molt afocat, diguéssim, en aquesta cursa, sí, vaig fer 6 hores 11 i realment és el que tenia previst de fer-ho. Doncs enhorabona, escolta, objectiu complert. Baren, quantes vegades t'havies apuntat al sorteig pels dorsals? Perquè n'hi ha poquíssims i n'hi ha moltíssimes sol·licituds, que aquest any, per cert, doncs, s'havia de pagar aquest euro quan volies fer aquesta preinscripció pel sorteig i em sembla que ja no era la primera vegada, no? No, des de 2014. Des de 2014, bueno, em vaig capaç de fer una marató amb un bon rendiment, diguéssim, sense trencar-me, en el sentit de... Jo crec que una marató no s'ha de sotestimar tampoc, i jo havia fet coses a partir del 2009 una mica més llargs, saps? Abans feies com coses més de 10-15 quilòmetres, màxim mitja marató, però a partir del 2012 vaig començar fent una mica més llargs, fins i tot el 2013-2014 una ultra ja aquí a Barcelona, d'aquests aquí al Garraf, i per tant jo em vaig capaç de córrer, de poder córrer bé una marató de muntanya. I per tant, a partir de 2014, quan ja era famós a la Sagama, i dic, home, això és una cursa que realment sembla molt, també dirigit cap a mi, perquè es parla de fang, que m'agrada, no? De fet, jo soc dels Països Baixos, on plau moltíssim també, allà no hi ha muntanyes, però fang sí que hi ha, m'encanta, per exemple, córrer així també les muntanyes amb neu, de fer, com dius tu, en principi, no? De fer una mica el port senglar, m'encanta brotar-me, de buscar camins difícils, es parlaven de pujades tècnics, de baixades tècnics, que pots relliscar, que pots caure, totes aquestes coses que t'has d'estar molt atent. Mai saps què trobaràs, també m'encanta de la muntanya, que prepares per una cursa, un dia abans comences a ploure molt i mira, potser no tens ni les bambes per fer aquestes curses, no? Però és igual, vas i desfrutes i pateixes, però el patiment és una cosa que, és maquíssim. I dins una marató, sí, són 6 hores que, no és una vida, però pots passar bé i malament, no? Però, en general passes bé. Quan et toca la inscripció, com veus que t'ha tocat el sorteig, que ets un dels 200 i escaig afortunats, què et passa pel cap? Sí, és una cosa... jo sempre dic que sí, el meu compatriota, no? El Johan Cruyff sempre deia la sort no existeix, però jo sempre dic després, la probabilitat sí. No? I per tant, fas els petits càlculs i dius, home, si jo em poso el meu nom en aquest pot, que hi ha 10.000 inscrits i jo sóc un dels, potser, 200 que pot tenir un dorsal, és un 2%, no? Vull dir, tampoc no és tan baix, no? Però després estàs mirant i dius, home, no, aquest any no serà, però de fet, aquest any era d'aquest euro d'inscripció, no? De preinscripció, realment és que trobo res de l'altre món, poden fer, de fet és que és per l'organització, és per la gent de la cursa, que és molt vinculat en el poble, saps? Jo sé que hi ha empreses a lo millor ajuden a fer la gestió, també a lo millor de Solomon fa el seu, però també ajuda, diguéssim, a que aquesta cursa pot tenir el format que té. Realment, quan després veus un DIN A4, perquè és el que surten, no? Surten aquestes llistes, i a una DIN A4 apareix el teu nom entre, quants noms poden estar una DIN A4? 40 o 30-40 noms, i veus que hi ha un nom amb una creueta a darrere que és el teu, que dius, no pot ser. No pot ser. Ho tornes a mirar i ho mires i ho remires. No, exacte, mires i remires i a més a partir d'aquí ja estàs superatent perquè et demana que tu comences a pagar, perquè et donen un dorsal, però no et donen un dorsal, encara has de fer les 75 euros d'inscripció. Però és igual, ho fas perquè mira, tu, escolta, t'agrada i ho fas, no? Perquè realment jo crec que és un moment
que desitges a tothom que té ganes de córrer, que té ganes d'estar a la muntanya, té ganes de viure aquest espectacle, perquè és espectacular. Com t'has planificat el viatge? És a dir, quan vas anar? Si vas anar divendres, dissabte, on vas dormir? Si vas anar sol, si vas anar amb la Ingrid, la teva parella? Com Sí. tu vas organitzar tot plegat? Pues jo, Xavi, soc molt poc planificador, soc molt nòmada, en el sentit jo no vull... Bueno, de fet, vaig anar el divendres, al final vaig dir, mira, migdia, agafo uns hores de lliure de feina que havia acumulat, dic, mira, agafo migdia lliure i començo a conduir. I vaig anar sol amb el meu cotxe, que sí que és una petita furgoneta, però no hi ha ni llit instal·lat, vull dir, puc puc plegar els seients de darrere i vaig arribar al final de la tarda a Sagama. Realment vaig trobar un lloc, vull dir, no sé, sí, he tingut sort aquest any, saps? Aquest any, vull dir, no sé, m'he fet 50 i m'ha regalat el Sagama, saps? Fantàstic. He arribat al poble, he trobat un pàrquing a 300 metres de la sortida, amb un petit font d'aigua davant. He pogut estar al racó del pàrquing, per tant, ja no passaven ni cotxes ni davant ni per darrere, vull dir, he estat superbé. Tampoc estava, diguéssim, en un camp que hi havia tot fang, no? Estava amb pedres, i dic, mira tu, sembla el lloc reservat per mi. Vaig menjar una mica de menjar que havia preparat a casa, saps? Una mica de pasta, i vaig dormir. I realment és que jo pensava, estaria nerviós, el viatge, tot... Em va agafar una calma. Vaig dormir 9 hores. És que jo fa setmanes que no he dormit 9 hores, saps? Vull dir, no, fantàstic. I dic, el dia següent... dormiré fatal el nit abans perquè, sempre agafes una mica de nervi. No, em va agafar un relax perquè vaig pensar, tio, ets un afortunat aquí, gaudeix d'aquest moment que estàs vivint. És que l'únic que vaig obligar a mi mateixa és gaudiu del que estàs fent, gaudeix del moment, i realment és el que vaig fer, i em va agafar una calma que realment el dia de dissabte, què vaig fer? Es va aixecar més o menys d'hora, cap a les 8-9, havia fet aquestes 9 hores de dormir, vaig posar les meves bambes i dic, mira, saps què faig? Faig la primera pujada, fins que arribés més o menys al primer control, que de fet són uns 5-6 quilòmetres, i ho vaig fer, vaig agafar la motxileta, vaig començar a fer un trote, vaig caminar cap amunt, era un dia maco, hi havia vista, de fet és que el dissabte feia molta calor, al final feia molta calor, jo de la calor pateixo una miqueta, però les previsions del dia següent era núvol i més baixes temperatures, per tant vaig gaudir. Vaig trobar el Manu Merillas fent el mateix que jo, saps? Per tant, vaig xerrar amb el guanyador de l'any passat. Sí, correcte. Però xerrar com si tu i jo estem xerrant ara, vull dir, en plan, escolta, com ha anat aquest any, no sé què, com et trobes, què farem demà, no sé què, vull dir, parlant com si haguéssim conegut tota la vida, saps? I no és veritat, escolta, aquest home és un crac, saps? És boníssim, és boníssim. Però és molt bona persona. I vam estar xerrant, vam riure i vam córrer una mica cap amunt, cap avall, ell feia més com petites sèries i volia veure uns més amics que estaven més amunt. Es van despedir i dic, mira, això és fantàstic, vull dir, escolta, aquí puc passejant per la muntanya i trobar, diguéssim, el més mons del món, també. I això és Sagama. És un petit comitè, al final. Som uns afortunats, com a amateurs, diguéssim, aficionats a aquest esport, per poder córrer amb aquests cracs, però no hi ha com un ambient de prepotència, no? de les altres corredors. Fins i tot una persona com Kilian, que realment és que, quan hi ha la presentació la gent es torna boig, perquè hi ha la sala, però és que és una festa. Però aquest també passeja pel poble, si la gent es para, fan unes fotos, xerra una miqueta, es viu molt bé, molt maco. I com feia un dia sense pluja ni feia mal temps, vull dir, era un dia molt d'estiu quasi,
era molt agradable. Per tant, vaig gaudir el poble, vaig gaudir la gent i mira, vaig descansar durant tot el dia. I arribar, per exemple, tu en aquest cas estaves a 300 metres de la línia de sortida, però és a la retransmissió de streaming que vaig poder veure per YouTube, d'Evasió TV, amb l'Albert Jorquera al capdavant, doncs es veia molta gent a Segama, a la sortida sobretot, i evidentment durant el recorregut, però és difícil moure's, desplaçar-se, arribar a la sortida, comparat amb altres maratons de muntanya en els quals has estat o no? Sí, la bogeria és que, perquè el dia següent, no?, és el diumenge, que també vaig despertar més a més d'hora, havia dormit un altre cop fantàsticament bé dins un cotxe mal estirat, però és igual, vull dir, he dormit molt bé, i ja veus, a les 6 de matí, vull dir, la cursa comença a les 9 de matí, que és realment tard, no? Però a les 6 de matí ja se sent com passegen els aficionats, el públic, no?, els espectadors, com ja passegen com a excursionistes, com corredors, vull dir, com hi ha aquesta alegria, aquesta... no sé, la gent ja està vivint el espectacle i està molt conscient que són part del espectacle, però no hi ha comunisterisme, hi ha una calma total. I és tan bonic, saps? És com si, sí, hi ha roulots, hi ha caravanes, hi ha molts cotxes aparcats, però està molt ben organitzat. Vull dir, tu imagina't, és que són 500... Vull dir, viuen 1.000 persones en aquest poble, 500 voluntaris. La gent del poble viu aquesta cursa. Està molt ben estructurat, molt ben organitzat. No hi ha caos al carrer, no, és que és fantàstic. Els bars estan oberts. Quantes vegades no arribes a un poble que hi ha una cursa i els bars estan tancats? No, sí. Aquí diu no, a les 6 obrim a les 6 i tot està obert. Hi ha menjar, hi ha beguda, hi ha gent que sí, que estan prenent cervesa ja si volen, però també hi ha, diguéssim, el típic, diguéssim, les boleries, les begudes normals, vull dir, però el més curiós és, com dius tu, arribes a la sortida i està ple de gent, però ningú està dins el que és el quadrat de la sortida, diguéssim, el calaix de sortida. Al calaix de sortida no hi ha ningú. Tot al voltant està ple, és com si tingués una cursa al revés, saps? És com perquè la gent va vestit de corredor, perquè hi ha molta gent, o han fet ja la volta, perquè també uns amics meus que havien arribat també el divendres, el dissabte van fer tota la marató, i el diumenge fan de públic. Hi ha molta gent que fan això. O fan tota la volta, o fan la meitat, o fan, i el dia següent pugen fins al Sant Espíritu, o fins a l'Escori. Vull dir, tothom té el seu pla. O vas de públic, o vas de corredor, però de corredors sí, ens estaven esperant, anaven escapant una mica per una carretera que està darrere del poble, no? del darrere del calaix, allà tornes a trobar, diguéssim, també el Kilian i els altres corredors també fent el seu escalfament. Hi ha un ambient molt maco, i expectativa, no? I tothom està una mica amb aquest brum-brum, no? De quan després passa, no sé, a 2 quarts de 9, ja notes com, aquí sí, demana que la gent entri al calaix, hi ha un control, mínim, perquè realment també és fantàstic aquesta cursa. Demana molt poca cosa. Tu has de portar una xubasquero i una manta tèrmica. Ja està. I un vas, no? Però, saps, un petit bidó, jo portava 2 bidons de 250 mil·lilitres, un amb aigua i l'altre buida, perquè al final hi ha 13 avituallaments. Ara t'ho anava a preguntar, perquè clar, els avituallaments des de l'streaming no els veiem, perquè evidentment els d'èlit no paren. Passen de llarg, es veu la carpa on hi ha l'avituallament, però passen de llarg només per fer el control de pas i punt. Què tal són els avituallaments, aquests 13 avituallaments que hi ha en aquests 42 quilòmetres? Són complets? Hi ha abundància de beguda i de menjar? Això va ser una mica el meu dubte, saps? Perquè és això que jo havia vist els corredors d'èlit, perquè realment les imatges que veus del Segama i també això de sortida, no? Perquè al final, sí, entrem tot el calaix i els bons, no? L'elit que es presenten, el top 10, no sé què, que número 10, número 9, i van, no? Les noies i noies entren i es posen tot a davant, i hi ha també els bons corredors, diguéssim, els que són professionals o que realment estan en molt bona forma, però realment és que la gent ja sap que és el seu temps. Però després veiem nosaltres, no? En el sentit, és que jo no tinc el meu equip aquí que em donen ni els gels, ni el meu menjar, ni la meva beguda. Jo m'he de portar tot a sobre. O no,
perquè realment d'aquesta informació només reps que sí, hi ha 13 habitualments on hi ha beguda i hi ha menjar. Però qui menjar hi ha? Bueno, sort que tinc amics que havien corregut la Sagama, ja, no sé, un havia corregut ja 4 vegades, ja des del 2007, per tant ja és com un veterà, no? I deia, no, des del 2007 fins al 2014 i també actualment, les coses no han canviat. Què hi ha als habitualments? Hi ha begudes isotòmiques i aigua, i hi ha barres energètiques d'una marca, no sé si puc donar la marca. Sí, home, sí. El 226, que de fet és patrocinador també del Sagama, és un sponsor d'aquest, que hi ha aquestes coses, hi ha plàtans i hi ha taronges, i ja està. No hi ha res més. Llavors, no és un gourmet, saps? I ja m'havien avisat, i per tant, de fet, és que jo els entrenos, també corro amb les meves barretes energètiques, de fet que no són ni d'una marca molt coneguda, de fet són del superconsum, però bueno, també veig que hi ha dintre i no hi ha molta diferència al que són de les marques més bones. I a mi, a més, va bé l'estómac, perquè jo crec que és una cosa molt important que tu puguis menjar durant 6 hores, una cosa, que no tinguis problemes amb les últimes 2 hores, per exemple, i ja no pots ni menjar, no tens energia, i tiraves molt bé, però a partir de l'últim 10 quilòmetres ja no pots ni caminar, i home, això és una llàstima. Per tant, que estiguis preparat. Però realment jo pensava, home, si hi ha aquestes barres energètiques, si hi ha l'aigua, si hi ha plàtans, i jo tenia previst fer en 6 hores, dic, mira, porto a sobre només d'aquestes tipus gels, diguéssim, amb uns 100 quilocalories, que també porten sal i una mica de vitamines, i una mica portava 2 barres energètiques, diguéssim, que són més d'energia i porten una mica menys altres coses. Realment portava poca cosa. I jo dic, 2 bidons de 250 mil·lilitres, que al final, realment, quasi pots beure els habitualment i córrer cap al següent. Jo he de dir que també soc molt als habitualment, perquè com sempre corro sol a la muntanya, quan després vas a una cursa, home, a mi fa molta gràcia que hi hagi gent dedicant-se al temps i l'ànima per estar als habitualment. Per tant, no és que perdo molt temps allà, però sempre xerro amb la gent. Ben fet. Sempre xerro i paro, i ni és perquè estic cansat, és perquè, bueno, tinc ganes de prendre el que hi ha, de fer uns comentaris, perquè hi havia d'aquests, no sé, d'aquests líquids que tenien com 3 colors, bueno, de fet, vull dir, hi ha 3 gots amb 3 colors, i dius, home, feia gràcia, i fas una mica de comentaris d'aquests colors, i quin és el més bo, bueno, tasses una mica de tot, perquè al final és això, que diuen que no hi ha gots, però sí que hi ha gots, també, saps? Vull dir... Escolta, Maren, quan es dona el tret de sortida, què tens a dins, a la panxa? Pell d'au, papallones, saps? Emoció o res, o estàs superconcentrat? No, bueno, jo soc d'aquests que, bueno, de fet, és això, que ja no tinc 20 anys ni 30, saps? Vull dir, hi ha moments que comences a apreciar el moment, perquè de fet a la vida al final és això, si saps apreciar el moment i el lloc on estàs, tota l'estona, diguéssim, estava dient, hòstia, estic superafortunat i estic supercontent d'estar aquí. Realment és que hi estava molt content, saps? Però realment feliç. Per tant, a més, havia trobat també un altre amic, el Toni Mata, que bueno, vaig fer amic amb els cursos, perquè aquest últim 2 anys anava a un ultra, trobava aquest senyor, anava a una marató, trobava aquest senyor, i sense saber, saps? Vull dir, i el trail de Catlllaràs tornes a trobar aquest senyor, i hosti, estem a Sagama i torno a trobar el Toni Mata. Dic, què fas aquí? Diu, mira, m'ha tocat també un dorsal. Dic, mira, escolta, noi, és que aquests 2 últims anys hem corregut sempre junts sense saber, perquè hem tocat totes les curses, diguéssim, anant junts. I a més, bueno, és una mica la meva edat, correm més o menys al mateix temps, a vegades un va una mica més ràpid, a vegades un altre va més ràpid, per tant, són aquesta gent que et tornes a trobar, o a més estàs a la teva lliga, i feia molta gràcia, i estàvem dient a nosaltres dues, és que escolta, nois, tenim molta sort aquí i disfrutes, i quan comença, diguéssim, els últims minuts, quan hi ha la música, i quan hi ha, diguéssim, el Depa, que també està allà, que comença a fer la seva retòrica, i els bascos també comencen, i el públic està molt entregat, molt. I per tant, quan surts, és un carrer estret, fas una volta per tot el poble, el poble antic, i allà, com quasi tot la cursa, vaig córrer amb un somriure, vull dir, amb somriure, no, riure, saps? Vull dir,
gaudint. De felicitat. De felicitat, molt feliç, saps? I per tant, ni em va pujar l'adrenalina, realment és que dic, no, estiguis atent, estiguis, diguéssim, també una mica per la feina, i també és veritat, és que també havia pensat, llegint també una mica un llibre que, podem comentar també, no? que també el perill és allà, és que la gent va molt ràpids, perquè, no sé, mira't un Kilian, si tu vols córrer un marató amb 3 hores i mitja i una mica més, escolta, has d'anar per feina. Per tant, aquests surten, amb 3 minuts per quilòmetre, i a la pujada a 4 minuts per quilòmetre. Bueno, clar, tu corrents no sé si has tingut temps, ara un cop has arribat a casa a veure l'streaming, però clar, jo que vaig anar podent seguir el mateix diumenge i les parts que no vaig poder veure diumenge les he pogut veure en diferit, diguéssim, però clar, està tota la retransmissió està íntegra al YouTube, si busqueu Cegama Izcorri 2024, l'oficial, doncs la trobareu a Ivasion TV. Clar, és que veus pujades i veus constantment el Kilian corrent, o sigui, no el veus caminar gairebé mai. Llavors penses, i l'Albert Jorquera, que coneix la zona, deia, és que aquí només 4 tocats per una vareta, diguéssim, poden pujar corrents. És que aquí és impossible pujar corrents, perquè és tècnic o perquè és molt empinat, i el Kilian ho fa trotant com si estigués passejant. I jo crec que això, Xavi, vull dir, això, jo vaig veure després el dilluns uns moments, diguéssim, aquesta cursa, i dic, mira, vaig a mirar el Kilian al lloc on jo vaig anar caminant, i molt a poc, perquè tant com dius tu, no, per la baixada tècnica, que hi havia molta roca i estaves cansat, o per la pujada perquè estava molt inclinat i hi havia una mica de fang i tot això, dic, hòstia, aquest tio va corrents i a més mires el ritme i dic, uau, tu noi, aquí jo anava amb els meus pals de muntanyero, saps? Vull dir, de fer una bona excursió cap amunt, amb el ritme, però caminant. I dius, però això és impressionant, és impressionant. Per tant, el perill, i això també havia sentit a altra gent, el perill és voler anar massa ràpid al principi, perquè, home, veus aquests nois corrents i les noies corrents tan fortes, i dius, home, no vull perdre. No, escolta, jo tenia un pla, i el que vaig dir a mi mateix és que segueix aquest pla, perquè al moment que dius, mira, vaig amb aquesta gent, estaràs perdut, però també és una mica d'experiència que tens, no? Perquè potser quan és més jove dius, aposto i a veure fins on puc arribar. No, dic, no, jo vaig al meu ritme, sé què puc fer. El que em va sorprendre una miqueta, potser vaig començar una mica massa darrere, perquè sí que hi havia uns taps al principi, però bueno, són pocs metres i a partir d'aquí ja vas fent trotes o quan fa més pla i ja vas gaudint i ja comença a separar més la cursa i ja capes al teu lloc i és veritat, al final, durant aquests 40 quilòmetres o 42 quilòmetres sempre trobes més o menys la mateixa gent. Escolta, Baren, una pregunta. Per exemple, a l'Aizcorri el Kilian arriba amb 2 hores, 5 minuts i tu arribes amb 3 hores i mitja a l'Aizcorri. Hi ha tant d'ambient com es veu a l'streaming, és a dir, tota la gent que està animant els primers classificats, tant d'homes com de dones, la primera mitja hora de cursa, per exemple, la primera hora de cursa, tots els que aneu arribant a hora i mitja, 2 hores, o per exemple, que tinc aquí les classificacions oficials, l'últim classificat doncs, va passar a l'Aizcorri a 4 hores, o sigui, de 2 hores i arc del Kilian. Sí. L'ambient és el mateix que quan passa el Kilian? Sí. O la gent ja va cansada, la gent ja ha marxat perquè és l'hora de dinar? No, mira, el que em va sorprendre moltíssim, i realment és que, perquè jo vaig llegir un llibre que s'ha publicat, em sembla, ara fa un any, em sembla 2022 o fins i tot 2023, del Iker Badiola, que és un corredor basc, de fet, corria més l'asfalt, ja havia fet 40 anys i ja s'havia inscrit, això és la zona, i escriu molt, molt graciós, però aquest, per exemple, en el 2022, em sembla, es va entrar com a últim corredor. No, realment la història em va apassionar i també una mica collonir, no? Perquè, hòstia, aquest home anava tota l'estona al límit del temps de tall,
saps? De vegades a 10 segons, imagina't, tu arribes a 10 segons, em sembla que hi ha a l'Arats, o a Iscori o a l'Arats, em sembla va entrar com 10 segons abans que et tallessin. Què vol dir? Si tu arribes, diguéssim, 11 segons més tard, et fan fora de la cursa, estàs desqualificat. I són talls, Xavi, és que tu fixa't, és que jo vaig arribar a l'Arats, si no m'equivoco, a 2 hores i 26, una cosa així, i el tall són 3. Correcte, 2:26, correcte. Saps? I el tall em sembla que són 3 hores. I ella pensava, home, és que jo anava pel meu ritme, però bon ritme, del meu bon ritme, i dic, home, ritme de 6 hores, i jo aquí m'he d'avançar, no m'he de badar, perquè són 3 hores i diuen fora d'aquí. No sé, si tens un mal moment, o jo què sé, saps? O realment, bueno, és això. Què tens la diferència? Com aquest Iker, que jo vaig llegir el seu llibre, ell va dir, home, no trobo tanta gent, sí que hi ha gent que donen suport i criden el teu nom, i jo pensava, bueno, això deu ser, diguéssim, ja a partir de quan passen els primers, jo què sé, 100 persones, i a partir de les últimes 400, bueno, trobes 4 gats i tot això. Doncs pues no, jo vaig arribar a allò, diguéssim, a 2,5 rats, i per tant, des d'allà tornes a baixar cap al Sant Espíritu, que realment era un dia de boira, també nosaltres. Per tant, tu no veus què passa allà davant, no veus la profunditat que hi ha, però sents ja les veus. I dius, tia, aquí passarà una cosa, que la gent criden, però criden, animen a la gent, i t'apropes, arribes en aquest, és molt maco, perquè quan veus les imatges de Kilian, ella fa un gir cap amunt al Sant Espíritu, i ja entra al públic, diguéssim, no? Perquè ja han donat els seus gels i tot això, però jo havia d'anar, bueno, jo anava habitualment, que està al peu del pendent, no? I per tant, allà vaig parar, bueno, vaig saludar habitualment, però sentia a la meva orella esquerra un soroll, diguéssim, allà de la gent que estaven pujant, bueno, que estaven al pendent, i això em va fer riure, em va fer emocionar, però encara estic dient això i em surten ja la pell de gallina, saps? Vull dir, no pots descriure, saps? Això has de viure. Però l'únic que puc dir, em van tronar les orelles, saps? Quan passa per la gent, em van tronar les orelles, perquè tens la gent a mig metre, puges per un pendent, que sort, nosaltres no vam tenir les condicions de 2023, que era tot fang, vam tenir sec, estava més o menys sec, una mica de fang, però bueno, posa el peu a l'herba, també va dir una mica, no trepitgis el fang, trepitja l'herba, saps? Però bueno, no et deixen, perquè tu vas pel camí que hi ha, i a mig metre tens la gent, i criden el teu nom, perquè tens el nom al teu dorsal, per tant, bueno, el meu nom és Baran, que és un nom, diguéssim, no d'aquí, però és igual, diuen i pronuncien bé, i t'animen, i criden, i durant aquests 10 minuts més o menys que passes per allà, hi ha molta gent, sí que és veritat, puges després cap a l'Aiscori, també trobes gent que estan baixant, però la gent animen, la gent aparten, et deixen passar, i després pensava, bueno, quan arribo a l'Escori no serà tant, no, també està ple de gent, ple de gent, i dic, home, una persona que jo, no sé, jo puc dir que soc del promig, em sembla que vaig quedar al 50% dels participants, per tant, puc dir, en el promig trobes molta gent animant-te. Després vaig pensar, bueno, deu ser això, perquè, home, ara el temps passa, la gent a lo millor volen baixar. No, allà és veritat, quan vaig fer el flanqueig, no, allà a Iscori, cap als camps d'Orbia, bueno, tens la baixada cap als camps d'Orbia, allà sí que la gent estava més pendent, potser, de la transmissió pel seu mòbil, que no mirant com corria o com jo feia el flanqueig de la meva manera, no? Perquè ja també va agafar una rampa, vull dir, perquè és molt tècnic i ja estàs cansat, i el canvi de ritmes i tot això, però allà la gent escoltaven en transmissió, diguéssim, en streaming, com entrava Kilian. I jo pensava, saps? I jo tot respecte, i estava supercontent, Jo estava passant la meitat, no?, per allà algú, i el Kilian ja entrava. Mira, quan el Kilian va fer les 3 hores 38, tu acabaves de passar l'Aizcorri, sí, o sigui... Exacte. Et quedaven encara, no 3 hores, però 2 hores i mitja gairebé, més de 2 hores i mitja, et quedava encara
per arribar, és que és espectacular. Escolta, Maren, És espectacular, sí. Deixant una mica de banda l'ambient de la gent, en quant a només recorregut, hi ha alguna marató de muntanya aquí, per exemple, a Catalunya, que et recordi, ja sigui per dificultat, per tipus de terreny, per tipus de boscos, per tipus de flanqueig, tecnicitat. Et recorda alguna cursa, alguna marató que diguis, mira, no és el mateix, lògicament, per l'ambient, però en quant a dificultat, tu que n'has fet moltes, Sí. Hi ha alguna que et recordi? Sí, bueno, de fet és que jo he corregut molt a la Marató de Montseny, i es corre al novembre, que també hi ha en aquests dies de fet és que, bueno, ja no sé, em sembla que l'any passat, aquest any no, perquè l'any passat va haver-hi també neu, saps? Vull dir, al dalt de tot hi ha fang, de vegades pluja, hi ha plau, vull dir, jo realment és que no, bueno, també hi ha les feixeres, vull dir, vulguis o no, també hi ha les feixeres allà al del Montseny, hi ha també la part, diguéssim, de dalt, que també són els prats, que també té una mica, saps? El tipus de roca fins i tot, per mi, no sé, saps? I com a paisatge, jo dic, com a paisatge, córrer Sagama pel paisatge, vivint a Catalunya, dic no cal, perquè aquí, fins i tot una marató que aquest any, bueno, aquí a 2 setmanes fem una marató allà al Catlllaràs, no? El Trail Catlllaràs. Allà ens veurem, ara no te m'avancis, que és l'última pregunta. Però jo vull dir, això també és roca calcària, també hi ha penets forts, de fet, allà fins i tot trobo, al Catlllaràs pots trobar camins, no? Per exemple, el famós camí de les mines, no? Aquest any em sembla no toca, però hi ha altres camins que dius, no, és que pot ser molt semblant, perquè al final, de fet, és que això ja és per un altre dia, però tu mires les muntanyes i les curses de muntanyes i els maratons, per exemple, hi ha una relació distància-desnivell que és molt apta, saps? Perquè molt sovint fem una marató de muntanya que està a 42 quilòmetres, perquè és una marató de distància, però la seva alçada, no? 2.700, 2.800, jo he corregut també maratons d'Andorra, que també era molt espectacular, quan encara feien el del Vall Nord, no? Amb el Gerard i la com es deia, la senyora, vull dir, que era també preciós, però bueno, ja vas a quasi 3.000 metres. Com aquests són maratons de mitja muntanya, no? A Escuri, 1.500 metres. Sí. Vull dir, tu mires el Montseny, 1.700, saps què vull dir? Em sembla, no? Vull dir, en aquest sentit, per mi, una marató que podria ser perfectament un equivalent a la Sagama si els catalans eren més bascos, perquè això també és molt important, els bascos viuen molt l'esport de muntanya, esport, diguéssim, a l'aire lliure, la gent ve, també hi ha molts catalans que van de públic, però l'ànima ja és l'espirit basc, diguéssim, d'anar donant suport a gent que fan un esforç tremenda, no? Vull dir, tenen els seus esports bascos, els seus, no? La ciutat amb els destrals, tenen la fusta, hi ha molta cosa, d'esport de molta exigència, no? El trail running allà es considera un esport amb molta exigència, ja sabem que és molt fort, que és molt dur, vull dir, jo, de fet, és que, no sé, jo no me recordo, em sembla només una marató que no vaig tenir rampes, que va ser una marató hivernal, que ja fa ja fa més de 10 anys que estava en molt bona forma, però, bueno, jo normalment tinc rampes del sobreesforç, perquè és dur. Sí que és veritat que ara que comentes la marató del Montseny, tens la pujada, com a pujades molt fortes o més fortes, és la pujada al Matagalls i després la segona pujada, o l'última pujada al Turó de l'Home, diguéssim, a les Agudes i al Turó de l'Home, que és tècnica i complicada, tens una part més aèria i després la gran baixada des del Turó de l'Home fins que tornes, que són 1.500 metres de nivell negatiu amb uns 10-11 quilòmetres, si no recordo malament. És durillo, per això dic, sí que s'ha allargat una miqueta ara per qüestions, em sembla, de permisos, etc. Per tant, ara ja són 45 quilòmetres, no? Però és veritat, allà també al Montseny baixes aquest 1.500 metres i amb el Sagama passa una cosa semblant, perquè els últims 12 quilòmetres també és la baixada. Sí que és veritat, allà hi ha una mica més... Però és molt semblant al Montseny, trobo jo, i allà és el truco, trobo jo, perquè a la baixada, que és l'última, jo ja, sempre, al final et coneixes a tu mateix, no? I dius, escolta, és que el que vull, el que m'agradaria,
és entrar ràpid. Entrar, diguéssim, amb una bona saps? Vull dir, perquè jo he tingut, d'aquests, jo me recordo un marató de Montseny que estava, diguéssim, fatal al final. I les últims 5 quilòmetres van ser infernal i molt llargues, perquè tu vols córrer, les teves cames ja no diuen ja n'hi ha prou, tu. Cada vegada que fas un pas una mica més ràpid, entra una rampa, vinga, pares una miqueta, i dic, hòstia, això no m'agrada. Per tant, fins i tot havia guardat una mica d'energia perquè dir, escolta, no et donguis tot a les últimes pujades cap a l'Eindritz, no? I després comença la baixada i realment és que, bueno, els últims 4, que ja veus que, mira, em queda 4 quilòmetres. Realment, m'estaven entrant una mica d'aquestes rampes així de frenant tanta estona perquè són, bueno, camins de molta fang, hi ha una mica de rellisques i tot això, i jo, saps que dius un moment, mira, escolta, trec el freno, perquè això de frenar tota l'estona, d'anar una mica més amb bon ritme, però que estàs donant cops tota l'estona, això fa mal. Dic, però el risc que si tu treus els frenos, bueno, tu ja saps, a mi m'agrada molt les baixades i controlo bastant. I he dit, mira, escoltes, noi, estàs bé de cap, estàs bé de cames encara, vull dir, encara que estiguin cansats, però vinga, corre! I vaig agafar les últimes 4 quilòmetres a 4 minuts per quilòmetre, saps? I dic, hosti, i entres al poble i passes encara gent. I, bueno, no sé, allà vaig disfrutar com un nen petit, saps? I dic, que guai. Que bé. Poder entrar amb velocitat, saps? Per tant, molt maco, molt maco. Vale, em vaig acabant. 2 preguntes juntes per acabar Zegama, que ens estem allargant una miqueta perquè, escolta, m'encanta escoltar-te i jo suposo que a la gent també li agrada escoltar l'opinió d'algú que l'ha viscut des del punt de vista d'un corredor popular com som tu, jo i diria que el 99% dels oients que tenim i que potser doncs, sempre es queden amb les entrevistes dels corredors d'èlit, que són perfectes, que són molt xules, però que estan anys llum del que nosaltres vivim i que a vegades no sabem el que ens podem trobar. Si algú que vulgui participar a Zegama l'any vinent, doncs si es trobaran el mateix o no del que veiem per internet o si escoltem altres entrevistes. 2 preguntes, va. Zegama seria Zegama sense l'ambient? No. L'ambient és bàsic, No. O sigui, l'ambient... Allà, jo hi dic, si em diuen tornes allà però sense públic, dic no, així ja faré una volta aquí a les muntanyes de Catalunya. Saps? Perfecte. Els corredors, però amb els mateixos corredors. Home, mira, això sí, amb el concepte de 500 persones a la muntanya, fantàstic. No està massificat, no és una marató que hi hagi 1.000, 1.500, llavors és fàcil de córrer. Exacte, no és massificat, però trobes els amics, trobes la gent, diguéssim, de fet és que, bueno, també un fem muntanyero, el Jordi Viladjosana, també va tocar amb dorsal. No, vull dir, també per participar. Els primers 10 quilòmetres vaig córrer amb ell. Tornes a trobar després a la meta. Vull dir, fas amics. Per tant, per mi el concepte 500 per una muntanya, jo crec també, per l'impacte que fa, diguéssim, els corredors i tot això, jo crec que és molt sa, molt sa. Encara que hi ha organitzacions que volen tenir més, però jo no massificaria massa, i realment per això dic, el concepte Zegama amb la, diguéssim, l'organització, sí, però ho faria aquí a Catalunya si no hi ha el públic, saps què vull dir? El públic és la màgia, realment és que et flipes. I t'agradaria tornar-hi l'any vinent? Tornaràs a preinscriure, a veure si toca un altre cop el sorteig, o ja diguéssim que és una carrera que ja has fet un cop i dius, deixem descansar un temps. Això, Xavi, això no ho sé. La meva dona també preguntava que tornes a inscriure l'any que ve. Em sembla, saps, com sempre tens això del teu nom està acumulant si no toca dorsal, i em sembla que quan toca dorsal estàs un altre cop a 0, no? Vull dir, tens la mateixa probabilitat que de fa 10 anys per començar de primera vegada, em sembla, però jo també per l'altra banda és que, escolta, no siguin tan egoistes, saps? Jo ho sento, jo he viscut la meva Zegama. Sé que no sóc un professional, de fet és que és part d'una sèrie, diguéssim així, del World Series, del Gold World Series, de les Golden National de Solomon, Series, no? I només hi ha 200 dorsals, i dic, escolta, és que jo crec que no, perquè hi ha la probabilitat que el meu sortirà un altre cop, el meu nom, però ja no serà el mateix. A més, és que em sentiria una mica malament, saps? Per el sentit, hosti, i la gent que no han pogut córrer això, perquè realment és que, per tot el respecte, pots córrer el dia abans,
no? I passes pel paisatge i el dia següent fas de públic. És un concepte que jo potser sí que faria, però tornar a escriure jo crec que no. Però no em dic que no estaré allà al Sagama l'any que ve, perquè vaig passar molt bé. Vaig passar molt bé i jo crec que forma part d'un públic i donar ànims a les persones que corren, de la velocitat, de la forma, de la jo què sé què són, això no té preu, Xavi, i jo crec que això hauríem d'animar molt més. Aquí tenim l'Olla de Núria, no? També està intentant de fer això. De fet, jo he corregut també, té un molt bon record, també té de fet, trobo que a l'Ultra Pirineu també hi ha molt bona animació a molts llocs, no? Jo realment, sí, no hem de massificar la muntanya, però hi ha molta muntanya, i la muntanya es recupera si corres un dia ja, i si viu en Isard, si viu en Notes o que sigui, que també tingui un dia d'estressat, tampoc no passa res, saps? Vull dir, penso jo, sincerament, és la meva opinió. I acabo. Hi ha molta muntanya. Va, acabo, que si no tinc aquí segrestat. Sí, massa temps, massa temps. I segur que tens coses a fer, com a mínim sortir a córrer una estona. Exacte, això tenia... Ja estàs amb les bambes posades per sortir, a veure si acaba ja el passat de la Lujas. Sí, com a Montjuïc, sí. Escolta'm una cosa, el 15 de juny ens veiem a la Pobla de Lillet al Trail Callarà, sí? Has dit que sí? Sí, segur. Mitja o marató? Vingui més gent. A la mitja o la marató? Mira, tu, Xavi, aquest any estic a l'organització, però l'organització de les curses dels nens, dels joves. Sí. Sempre he volgut fer això, i jo, de fet, ja feia com coses, des de la sessió excursionista de Lillet, de la Pobla de Lillet, ja soc part de la Junta, i aquest any, dona'm un cop de mà a l'organització del Trail Callaràs, no?, amb el Joan Solà i el Pol Travi. És una cosa en col·laboració, realment fem un equip, no?, i nosaltres com a club d'excursionistes, diguéssim, organitzem el que és la cursa per nens. Per tant, són a partir de 5 anys fins a 7 anys, no?, que els nens i joves poden córrer. Per tant, aquest any no participaré com a corredor, diguéssim, a la mitja o a la marató. Si hagués corregut, hagués fet la marató. Gran. No, bueno. Perquè... Però estaré allà. Ja et demanaré una cerveseta o una Coca-Cola a l'arribada. Molt bé. Doncs, Baren, moltíssimes gràcies pel teu testimoni, perquè, escolta, jo crec que jo ho he fet, jo espero que els oients que hagin escoltat tota la conversa també ho hagin fet, hagin reviscut la teva Zegama Izkorri, que, escolta, escoltar a una persona que s'explica també que és crític i que les coses les diu tal com les ha viscut, sense dependre de ningú, que ha sigut totalment lliure a explicar i a dir el que tu has viscut, doncs val molt la pena d'escoltar-ho. Ens veiem a la Pobla de Lillet el 15 de juny. Cuida't, una forta abraçada. Gràcies per tot. Moltes gràcies, Xavi. Que vagi molt bé. Adéu, muntanyeros. Envia'ns les teves opinions a través de Twitter, Instagram o del correu electrònic femmuntanya@femmuntanya.cat. Avui arribem al final d'aquest capítol 113 amb l'experiència d'en Baren a la Zegama Izkorri. Moltíssimes gràcies a tots per triar-nos un dia més i per haver arribat fins al final. Si us ha agradat el capítol, no us oblideu de subscriure-us a qualsevol de les moltes plataformes que distribueixen aquest podcast. Valoreu-nos positivament amb 5 estrelles, amb un m'agrada, un like i compartiu el capítol amb els vostres companys d'entrenament i a les vostres xarxes socials. També us estarem eternament agraïts si ens doneu un cop de mà i ens doneu el vostre suport amb el mecenatge per tan sols €1,99 al mes, i a canvi podreu escoltar converses exclusives només per a mecenes, com per exemple la segona part de la conversa amb el Montracin, que estarà disponible d'aquí pocs dies, o la masterclass d'en Dani Hernández. Si us ve de gust conèixer gent, si teniu dubtes sobre el món de les curses per muntanya, sobre material o qualsevol altre tema relacionat amb els esports a l'aire lliure, us animo a que entreu a la gran comunitat Fem Muntanyera de Telegram. Ara mateix, en el moment de gravar aquest capítol, som més de 355 Fem Muntanyeros i Fem Muntanyeres. I sobretot no deixeu de visitar el nostre web femmuntanya.cat ni les nostres xarxes socials. Acabaré agraint la feina de tot l'equip que ha fet possible aquest capítol, en Baren Bandroge i en Ramon Ferrer
conegut per tothom com Montracim. Avui els hem donat festa al Marc Cornet i al Guillem Marchal, que per motius laborals i personals doncs no han pogut acompanyar-me. De debò, moltíssimes gràcies a tots per ser-hi. Una salutació de qui us ha parlat, Xavi Alujas, com sempre, un autèntic plaer. Tornem d'aquí a 2 setmanes amb moltes més històries. Fins llavors, gaudiu i sigueu molt feliços, amb salut, seny i, sobretot, molta muntanya! Fem muntanya, l'esport outdoor en català.